Oli, oli, benvinguts al meu canal. Jo sóc Àurea i sí, canvi de look. M'ha donat un rampell. D'aquí uns dies us faré un vídeo explicant què m'he fet. De moment us deixo amb el vídeo d'avui. Sovint col·laboro amb una pàgina web de màrqueting col·laboratiu que es diu TRND. No sé com es pronuncia, us deixaré a baix a la capseta d'informació l'enllaç a la seva pàgina web. Aquesta pàgina web el que fa és que col·labora amb marques i t'envien a casa normalment una capsa amb productes perquè tu puguis provar i puguis donar a familiars i amics, donar a conèixer i omplir una sèrie d'enquestes donant la teva opinió sobre el producte. En aquesta ocasió la marca amb la que col·laboraven és Starbucks i m'han enviat aquests 4 cafès, són els Starbucks Chilled Classics. Els podeu trobar a qualsevol supermercat i gasolineres. I m'han enviat 4 diferents. El Macchiato Caramel, el Cappuccino, Cafè Latte i Skinny Latte, sense lactosa. Tots tenen 220 mil·lilitres i un preu d'entre 1,49 € i 2,49 €. Suposo que depèn del supermercat i Suposo que deu dependre del supermercat en el que ho compris, tenen aquest marge per posar els preus. Us explico una miqueta. El cappuccino diu que és una combinació entre l'expresso original de Starbucks i una llet suau i cremosa amb tocs dolços de cacau. La veritat és que és un dels que més m'ha agradat. No és un cappuccino italià, no té res a veure, però està molt bo i així fresquet entra molt bé ara que fa calor. El cafè latte diu que és cafè espresso barrejat amb llet per obtenir una versió refrescant del típic latte. Aquest no està dolent, o sigui, està bo, tots estan molt bons, però no seria dels meus preferits, potser, no sé. Suposo que, com tot, a gustos colors. Està bo, refresca molt, però potser no seria la meva primera opció. L'Skinny Latte sense lactosa diu que és la variant light del cafè latte i que porta llet sense lactosa desnatada i sense sucres afegits i que només té 77 calories cada got. Per mi, la veritat, que tingui lactosa o no tinc problemes, m'és igual. Trobo que està molt bé també per la gent que realment té problemes amb la lactosa, que hi hagi versions per ells. I sincerament no hi trobo un excés de diferència de gust entre aquest i el cafè latte. O sigui, vindria a ser el mateix producte amb lactosa i sense, i la veritat és que no hi trobo de gust massa diferència. Sí és cert que aquest té la meitat de calories que aquest, així que això llavors ja és qüestió de provar-ho. Tenen el mateix gust, ja dic. El Macchiato Caramel diu que és una mescla sabrosa entre l'intens expresso de Starbucks, cremosa llet i la dolçor i textura densa del caramel. Haig de dir que sóc una boja del caramel, m'agrada tot el que tingui caramel, si hi ha una opció amb caramel i una opció sense, sempre tindré la caramel. Per mi, m'hi falta un toc més de caramel. Està molt bo. Com tots els altres 3 estic dient, la veritat és que en el sentit del gust, queixes negatives no en tinc. Està molt bo, però pel meu gust m'hi faltaria un punt més de caramel. Però bueno, sí té un regustet.
que a mi m'agrada massa. Jo n'hi posaria el triple, el quàdruple o caramel amb cafè, veuria jo. Però bueno, tot i així està molt bo i per mi estarien gairebé que empatats en els millors el macchiato caramel i el cappuccino. Per tots dos els trobo molt bons. Després ja estaria el cafè amb llet, que, bueno, sí, no deixa de ser un cafè amb llet fresquet. Però, bueno, per mi aquests dos són les millors opcions. Us explico una miqueta l'envàs. És un envàs de plàstic, amb tapa i tapa protectora de metall, d'alumini. La tapa de plàstic, a veure si ho podeu apreciar per aquí, té un forat, d'acord? I l'envàs et ve amb una canyeta. La canyeta ve com tots els sucs de tota la vida de Bric, amb un plastiquet. I és molt curiosa perquè tu la veus així, però aquí té una llargo, la part de dalt és verda, com les canyetes típiques de Starbucks, i la part transparent de baix porta una punxa, no sé com ensenyar-ho perquè es pugui apreciar bé, a veure, així. Com veieu, té punxa. I la idea és que tu amb el pot, amb l'envàs tal qual, amb la tapa i la tapa protectora, simplement puguis punxar, el puguis clavar, i així te'l pots emportar per veure pel carrer, per qualsevol lloc. Jo ara aprofitaré i en veuré aquest. Està boníssim. Dir-vos que en el supermercat, a part d'aquest tipus de cafès freds de Starbucks, tenen dos tipus més. Un és el doble shot espresso, que és un cafè suavitzat amb llet, que ve en format llauna. I el frappuccino, que hi ha de dues varietats, amb sabor a cafè o sabor a vainilla, que ve en una ampolleta de plàstic. Ampolla amb tap, com si fos una ampolla d'aigua. No els he provat. Potser el doble shot aquest és el que menys em crida l'atenció, però l'espresso de vainilla, quan el trobi al supermercat, l'haig de provar, perquè ha d'estar també molt bo. També ha d'estar, la veritat és que molt bo. El cafè utilitzat és 100% aràbica, de comerç just i de cultiu sostenible. La llet utilitzada, i que la llet utilitzada és semidesnatada, excepte en el skinny, que és desnatada. Haig de dir que hi ha altres marques que també tenen aquest tipus de productes, de cafès freds. Cafès o més, a vegades són xocolates amb llet o, bueno, barreges vàries, freds, que normalment es troben a la secció de neveres dels supermercats. Si no amb els iogurts o amb els làctics, amb els sucs, acostumen a ser-hi. Jo n'havia provat d'altres marques que també m'havien agradat. Aquests són potser els que he trobat que més gust a cafè tenen, i a mi m'agrada molt el cafè, així que és una bona opció. Si haig de trobar un inconvenient, una queixa, és que tots els que he trobat fins al moment són freds. Ara l'estiu va molt bé, un cafè fresquet, un refresc, qualsevol cosa fresqueta, entra de conya. I a l'hivern? Fred? No. Jo me n'he begut a l'hivern i... no. Senyors Starbucks, resta d'empreses que es dediquin a fer aquest tipus de cafès o de begudes que m'estiguin escoltant, sisplau, facin-ne una que es pugui escalfar. Que es pugui posar al microones o no sé.
quina seria la manera d'escalfar-ho, però que es pugui escalfar. Serà un top per mi, la veritat. L'única queixa així principal i gran és que només són 220 mil·lilitres i de seguida s'acaba. I amb aquestes calors que està fent ara, que només tens ganes de veure coses fredes, 2 globs. I s'acaba. Però bueno, a part d'això, m'encanta. Bé, i fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat. Si és així, doneu-li m'agrada, subscriu-vos al botó vermell que hi ha aquí baix i deixeu-me a baix a comentaris què us han semblat aquest tipus de begudes. Si també n'heu begut, què us sembla la marca Starbucks? Ja us deixo fins al pròxim vídeo. Adeu!